Bon dia i benvinguts al Centre d'Estudis. La recerca que us presentem és la continuació d'una que ja vam fer fa molts anys i de les quals hem anat fent sèries en diferents mesures. Ara ja feia bastants anys que no havíem fet l'actualització i us explicarem al llarg de la recerca el per què. Volíem començar aquesta presentació amb aquesta diapositiva. És la imatge que va ser triada per anunciar el Congrés Mundial de Justícia Juvenil que es va fer a Ginebra l'any 2015. Pensem que la imatge va ser seleccionada per provocar, perquè segurament la percepció que pot tenir molta gent i segurament en molts països de la justícia juvenil és la percepció que reflexa la imatge, la percepció d'un internament, i no d'un internament qualsevol, sinó d'un internament en medi tancat. El que avui aquí us mostrarem no té res a veure amb aquesta imatge, perquè la presentació el que farà és donar-vos dades de la realitat de la justícia juvenil actualment aquí a Catalunya. I la realitat que té la justícia juvenil aquí a Catalunya és que aproximadament passen uns 5.000 menors cada any. Concretament, al nostre estudi vam estudiar els 4.753 joves que havien sortit del sistema l'any 2010 i els vam seguir fins al 31 de desembre del 2015. I volien saber si en aquest període, que havien estat en llibertat, doncs havien tingut noves entrades, que havia passat amb ells durant tot aquest període. D'aquests 4.753 xavals que us donarem dades, només 203, que és un 4,3%, van sortir d'internament. Per tant, s'ha de contextualitzar, quan parlem de la justícia juvenil, de què estem parlant. I l'internament és important, té un factor específic molt concret, però situem-lo una mica en el que és el sistema. La presentació us la farem amb 8 apartats. Hi ha molta més informació dels informes de la que aquí us presentem, però l'hem tingut que seleccionar per no fer-vos una gran exposició. Ja la teniu penjada, la recerca sencera està penjada a internet. Després us apareixerà el link per poder accedir-hi. I, a més, tindreu altres dades. Tindreu un informe executiu, que serà un resum molt, molt curtet, molt pràctic, per intentar fer molt més resum del que us farem ara, el que són els resultats. Està en català, castellà i anglès. I, a més, des del setembre hem introduït un nou producte que pensem que està sent molt útil pel que estem veient que la gent se la descarrega, que són les dades obertes. És a dir, totes les dades que hi ha al darrere, totes, estan penjades en un Excel. De manera que qualsevol persona se les pot baixar i tindrà els 4.753 joves en files i un sinfí de variables que podrà creuar per poder esbrinar coses que li puguin ser interessants. Això dins de l'apartat de la web és dades obertes, allà ho trobareu. Però ara el que us presentarem serà un resum que hem dit en 8 apartats. En el primer us presentarem el que és la recerca, quins han estat els objectius i la metodologia que hem seguit. I després ja directament passarem als resultats i les conclusions. Dels resultats i les conclusions us presentarem primer les característiques dels joves, com són aquests joves ara, en aquests moments, quina és la taxa de reincidència general. Us parlarem del SABRI, tots el coneixeu, però una mica farem una síntesi del que ha suposat la seva implementació. Tenim resultats que, diguem, potser és la primera vegada que es puguin presentar. Us explicarem la reincidència, no ja la general, sinó per programes, per cada un dels programes o intervencions que s'han fet a la justícia juvenil. Com explicàveu fa un moment els dos directors generals, hem volgut fer una visió en perspectiva de gènere, què passa amb les noies. I finalment us farem un apunt sobre el temps de seguiment, que creiem que ja és un debat que ja l'hem resolt, però que doncs, en el moment que ens estan plantejant l'estudi, quant temps de seguiment s'ha de tenir perquè puguem assegurar que aquests joves no reincidiran. Doncs hem fet una mica un estudi sobre aquesta situació. I per acabar, l'últim punt serà les propostes de millora que pensem que es poden fer arrel d'aquests resultats. I sense més, comencem, i el primer de tot és per què es fa la recerca. Marta? Bé, doncs la finalitat de la recerca, d'aquesta recerca, ha estat, com bé ha dit el Manel, actualitzar la taxa de reincidència per tot el sistema de justícia juvenil. Per tant, per totes les diferents intervencions, per totes les diferents mesures. Això no ho fèiem des de l'any 2005.
Per tant, bueno, ha sigut una actualització després de força anys. En definitiva, aquesta actualització, amb aquesta actualització el que pretenem, més enllà de donar una taxa, és també analitzar quins aspectes de la reincidència ens ajuden a descriure-la i explicar-la parcialment i, sobretot, quins aspectes ens ajuden a prevenir-la. Si veiem ara els objectius de la recerca, el Manel n'ha parlat una mica indirectament perquè, de fet, hem estructurat l'exposició d'avui seguint el que és l'ordre dels objectius. Bàsicament estem parlant de tres blocs d'objectius. Un primer que té a veure amb la descripció de la població que analitzem, és la població que va sortir l'any 2010 del sistema, i comparar-la amb l'estudi anterior, què ha canviat en aquesta població. Un segon bloc fa referència a la reincidència, quina és la taxa, però també quines són les variables que expliquen aquesta reincidència, tant les personals penals com les que tenen a veure amb les diferents mesures que han seguit aquests nois o intervencions. I finalment hi ha l'últim objectiu, que és purament metodològic, que és aquest que us comentava també el Manel, d'esbrinar quin és el temps de seguiment per qualsevol estudi de reincidència amb joves més adequat. D'acord? Pel que fa a la metodologia, estem parlant d'un estudi quantitatiu, ja ho hem dit, de joves que acaben un programa en el sistema de justícia juvenil l'any 2010, un total de 4.753 joves. Per alguns d'aquests joves, una petita part, tenim per primera vegada dades del SABRI. En general, maneguem més de 150 variables i, a part, per algunes anàlisis específiques, fem servir les dades de tots els joves de les diferents recerques que hem vingut fent des de l'any 2002. Si veieu aquest quadre, doncs en la fila superior trobeu els diferents anys en què hem dut a terme recerques, considerant l'any en què van acabar la mesura aquests joves o la intervenció. I a l'esquerra veieu les diferents intervencions o mesures i bueno, veieu que en l'any 2002 va ser la primera vegada que les vam aplegar totes en un estudi i ara l'any 2010 doncs, ho repliquem per tot el sistema novament. Però pel mig hem anat fent altres recerques parcials i per fer algunes anàlisis específiques, com us deia, hem utilitzat el total de registres de joves d'aquestes recerques, que són un total de 14.681. Tornant a altres aspectes de la metodologia, la mesura de la reincidència que utilitzem, com solem fer en els nostres estudis, és la mesura de reincidència, el que diem nosaltres, la reincidència en el sistema d'execució penal. Per tant, considerem reincidència qualsevol fet delictiu comès per un jove de la població objecte d'estudi, un cop ja ha acabat aquesta mesura, que és la que nosaltres diem la pena base, que es va complir en l'any 2010, mesura o intervenció. D'acord? Per tant, qualsevol fet que aquests joves de la població han comès en posterioritat a la sortida del sistema de justícia juvenil i que, a més, hagi comportat un reingrés al sistema de justícia juvenil, o bé la imposició d'una mesura penal alternativa, o bé un ingrés a presó, és a dir, per això diem reincidència en l'àmbit d'execució penal, perquè ja poden ser adults i tornant al sistema d'adults, qualsevol d'aquests nous fets serien considerats reincidència. I pel que fa al temps de seguiment d'aquests joves, per l'objectiu que us dèiem d'intentar esbrinar quin era el temps de seguiment més adequat, barregem en aquest estudi dos temps de seguiment. L'habitual nostre, que és de 3 anys i mig, un mínim de 3 anys, un màxim de 4 de seguiment, i un altre més ampliat, que és de 5 anys i mig, un mínim de 5 anys de seguiment, un màxim de 6. I per acabar amb la metodologia, explicar-vos breument, però és important perquè anirem fent servir el concepte diverses vegades al llarg de l'exposició d'avui, aquest nou concepte que per primera vegada introduïm en un estudi de reincidència, que és l'índex de severitat. Aquest índex és un índex aproximat que ajuda a situar-te, no, és un constructe, però l'hem vist utilitzar en diversos estudis i realment ajuda una mica a perfilar més l'anàlisi de la reincidència. El constructe índex de severitat l'hem fet a partir de 4 variables que veieu a la pantalla. La violència en el fet, que podem estar parlant d'un delicte violent o no violent. La tipificació del fet, que pot ser de falta o delicte. La resposta penal, si és no privativa de llibertat o privativa. I el nombre de reincidències, que poden ser una o dues o més de 3. Llavors, veieu que hem dicotomitzat aquestes variables i llavors la puntuació de 0 correspon a la franja
de menys gravetat de la variable i l'1 correspon sempre a la major gravetat. Per tant, l'índex de severitat, una mica complicadet el que us explico, però suposo que amb la pantalla ho veiem més clar, l'índex de severitat aniria d'una puntuació mínima de 0, si puntuéssim 0 en totes les 4 variables, fins a 4, que seria el màxim. Bé, doncs dins d'aquest índex de severitat, la mitjana que ens surt per tots els joves estudiats és de 1,84 d'índex de severitat. Aquesta mitjana és la que ens servirà a posteriori per dir que qualsevol puntuació de severitat que sigui igual estadísticament, encara que no sigui exactament igual, però que estadísticament no presenti significació, diferència significativa, amb aquesta mitjana serà una severitat mitja i el que estigui per sota d'això serà una severitat baixa i el que estigui per sobre serà una severitat alta. Pel que fa a l'estudi de les noies, la població objecte d'estudi són totes les noies catalanes que l'any 2010 van finalitzar una de les dues mesures, internament en centre o llibertat vigilada, i que a més no tinguessin cap altre programa pendent de complir per la mateixa causa. La llista definitiva hi va incloure 16 noies que van finalitzar la mesura d'internament en centre i 130 noies que van finalitzar una mesura de llibertat vigilada. Pel que fa als nois, es va seleccionar una mostra aleatòria al mateix nombre de casos, 146 del total de 876, que van finalitzar l'any 2010 una de les dues mesures, amb les quals poder comparar així les dades obtingudes de les noies. S'han controlat les variables durant la selecció de nois per tal d'aconseguir una mostra amb les mateixes característiques que s'assemblessin a la mitjana i, com aquí veieu, nacionalitat, tipus de delicte, antecedents i tipus de mesura. Es va realitzar un seguiment de fins al 31 de desembre de 2013 seguint la metodologia dels estudis que es fan aquí al CEPGE. Per tant, la recollida també de la part quantitativa i l'anàlisi de dades el vam extreure del JOVO, del Sistema d'Informació de Justícia Juvenil, i per tal de completar la informació de reincidència en l'àmbit penal d'adults també es va consultar la base de dades del CIPCE, del Sistema d'Informació Penitenciari Català. Pel que fa a la part qualitativa, en primer lloc es van fer 6 entrevistes a professionals en profunditat, semiestructurades, a professionals i experts del món de la justícia juvenil. Es van analitzar per tal de triangular-les amb les dades estadístiques de l'anàlisi quantitatiu i, per altra banda, es va fer l'anàlisi documental del pla de treball del SABRI, de quines coses els preocupaven els professionals a l'apartat del Camp Memo, on els professionals escriuen les seves valoracions. En aquest apartat també hi vam seleccionar un cas representatiu de cada un dels perfils de les noies per tal de conèixer i comprendre quina ha estat la seva trajectòria vital, els seus processos de diagnòstic, la intervenció que s'ha dut a terme i quines han estat les propostes de professionals per als seus itineraris per reduir el risc de reincidència. Molt bé, i ara ja comencem amb els resultats, explica'ls els resultats, les conclusions. Dius que entre la primera recerca que seguíem els joves que havien sortit el 2002 i els vam seguir fins al 2005 i aquests que van finalitzar el 2010 i els vam seguir fins al 2015, havien passat 8 anys. En aquests 8 anys han passat coses molt, molt intenses en aquesta franja. La primera seria una reforma legal. Va haver-hi el 2006 una reforma de la llei orgànica de responsabilitat penal del menor, una reforma que era important i que, doncs, bueno, és una de les que podia tenir incidència. Entremig també, potser gràcies o ajudant els resultats de la recerca anterior, s'han produït molts canvis a la justícia juvenil que els anirem comentant. I, per tant, aquests canvis que s'han produït en el funcionament de la justícia juvenil també podien tenir alguna influència. I la tercera variable que pensaven que podia tenir influència podia ser si havien canviat les característiques dels joves, que és el que ara una mica us intentarem explicar, si han canviat o no en aquests dos conjunts. Doncs abans d'entrar concretament en les característiques, si veiem primer uns xifres més generals, aquí veiem les estadístiques dels jutjats de menors. En el període de l'actual estudi, en comparació amb l'anterior, és el requadre que veiem, ens fixem que si mirem la línia que és més fosca, és la taxa de menors enjudiciats per cada 100.000 habitants de 14 i 17 anys. Veiem que en el total del conjunt de jutjats d'Espanya aquesta xifra havia anat augmentant progressivament. Pel que fa a Catalunya la xifra no augmenta, però sí que hi ha oscil·lacions, i el que destaca d'aquí és que veiem que la recerca s'emmarca en un inici d'un canvi en què a partir de 2010, que és el temps que nosaltres hem utilitzat de seguiment de la reincidència, aquí veiem que els indicadors de jutjats comencen un descens
destacable. Per tant, sí que quan parlem de les característiques dels joves de l'actual recerca, haurem de tenir en compte que és possible que siguin diferents a les característiques d'actualment. Si això ho mirem amb el que ha significat en nombre d'intervencions ja a Justícia Juvenil aquí a Catalunya, tornem a veure, no? La franja més fosca és el total d'intervencions, veiem que no s'ha modificat molt des del primer estudi a l'actual, malgrat que a partir de 2010 comença un altre cop a baixar, bueno, baixa tal com veiem també amb les estadístiques de jutjats. En canvi, si el que tenim en compte és només les intervencions que han suposat una mesura, és a dir, que s'han realitzat per imposició d'una mesura, veiem que els canvis no han estat tan substancials. Per tant, sí, hem de pensar que en els últims anys les intervencions que suposen una mesura hauran augmentat, mentre que la resta haurà disminuït. Entrant en les característiques dels joves, aquí podem veure estadísticament quins són els canvis significatius d'un estudi a l'altre. El que veiem és que ha augmentat el percentatge de noies, també han augmentat els joves amb nacionalitat estrangera, malgrat això és també un reflex dels canvis migratoris que s'han produït a la població general. En aquest sentit també ha augmentat els joves que provenien de Centre i Sud-amèrica, mentre ha disminuït la proporció de joves del Magrib, que anteriorment a Justícia Juvenil era la majoritària. A nivell penal veiem que hi ha un més percentatge de joves amb antecedents, malgrat no ha sigut així en tots els programes i mesures, ja ho veurem. I pel que fa al fet que han comès i que els ha portat a fer aquesta intervenció de Justícia Juvenil, ha augmentat la proporció de fets amb violència, però també aquells tipificats com a faltes o delictes lleus. En aquest sentit, augmenta la proporció de fets contra les persones, que moltes vegades són lesions, i disminueix els fets de propietat sense violència. Si ens fixem ja en les intervencions, amb la proporció de joves que ha passat per una o una altra intervenció, veiem que l'assessorament tècnic, en el qual no està incloses els joves que després han passat per mesures, per tant l'assessorament tècnic com a única intervenció de Justícia Juvenil i també aquells processos restauratius amb un programa de mediació, la proporció de joves entre un estudi i l'altre no s'ha modificat. Si veiem un augment, i aquí hem volgut marcar les estadístiques concretes de les xifres que indiquen que són superiors a l'altre estudi de forma estadística, i aquí sí que veiem que la proporció de joves amb mesures ha augmentat una mica. És una mica el que veiem també ja a les estadístiques que veiem abans. No totes les mesures, no tots els joves amb mesures han augmentat, especialment ha sigut amb la mesura de llibertat vigilada, que més destaca perquè és la mesura que s'aplica més freqüentment, i també en aquest conjunt d'altres mesures de medi obert, que després mirarem quines són. Pel contrari, el que ha disminuït és la proporció de joves amb una mesura de prestacions en benefici de la comunitat i també la proporció de joves amb un internament. Bé, ja hem vist doncs, que les característiques dels joves són diferents. No ens queda clar que hagi tingut algun tipus d'impacte la reforma penal. No hi ha res que ens demostri que sí. Però el que voldríem saber ara és si això ha tingut impacte en la reincidència. I això és el que ens explicaran. Bé, doncs sí, hem de dir que la taxa de 2010 augmenta respecte a la taxa general de reincidència respecte a la 2002, augmenta en 6,4 punts i ho fa de manera, com us indiquen els asteriscs aquests que anem posant a la d'això, ho fa de manera estadísticament significativa. Per què es produeix això? Això insistim molt sempre en totes les nostres recerques, que la taxa de reincidència és una taxa que respon a múltiples causes i a més és una mica inespecífica. I ho és encara més quan parlem d'una taxa de reincidència general de tot el sistema de justícia juvenil a través de la qual s'estem referint des d'un jove primari que ha fet un delicte de baixa entitat i que ha seguit una mediació, per exemple, fins a un jove multireincident que està en un centre educatiu. Per tant, donar explicacions respecte a aquesta taxa general és complex. El que intentarem és reflexionar més entorn a possibles explicacions quan parlem de l'anàlisi de les diferents intervencions o mesures. El que sí que també hem volgut és veure si aquesta taxa que havia augmentat en relació amb altres estudis del nostre context se situava en un nivell preocupant, si més no, no? I el que hem agafat és una metaanàlisi que van fer Ortega i altres autors l'any 2014
sobre 27 estudis de reincidència en l'àmbit de l'estat de l'estat espanyol, i veiem que en aquests 27 estudis apareix una taxa mitjana de 34,5. La taxa que tenim actualment al sistema de justícia juvenil català està força per sota d'aquesta mitjana, i per tant sempre fa de molt mal dir això de que no ens preocupem per la taxa de reincidència, però sí que es col·locaria, diguem-ne, que amb una taxa acceptable. Una qüestió que ens ha preocupat i sobre la que tornarem a l'exposició és un fet que ja hem destacat en alguna altra recerca, que és que dels joves que reincideixen, el 70% ho fan durant el primer any, un cop han acabat la intervenció o la mesura imposada a justícia juvenil. Aquest primer any, per tant, es significa com un any molt, molt destacat cara a la prevenció de la reincidència. I, com deia, després tornem sobre això. Una altra pregunta que ens podem fer és si la reincidència és diferent en funció de diferents variables. D'acord? En aquesta primera pantalla parlarem de les variables personals, fonamentalment el sexe, l'edat i la nacionalitat. I perquè entengueu una mica els gràfics aquests, que són una mica complicadets, veieu a la franja esquerra que teniu la taxa de reincidència, a dalt de tot la reincidència general que ja us hem donat, que és del 30,8, i a la dreta teniu l'índex de severitat amb l'índex general, que és de l'1,84. Bé, doncs tenint en compte això, a baix podeu veure els resultats segons diferents variables. No? En color fosc trobeu aquell component de la variable que dona major reincidència. Per tant, veuríem que els joves més reincidents són nois, estrangers, del Magrib, i que tenien 14 o 15 anys quan van cometre el fet delictiu. Tot i que aquesta dada està intervinguda, i si a algú li interessa després podem entrar una miqueta més específicament en aquest tema. Pel que fa a l'índex de severitat, veieu també que l'índex més alt el presenten els nois, estrangers i del Magrib o de Centre i Sud-amèrica. Seguint aquesta mateixa lògica, veiem ara les variables penals, fonamentalment els antecedents i el tipus de delicte comès. Sempre estem parlant, lògicament, en la pena base, en la pena que estaven complint, la mesura o intervenció que estaven complint en l'any 2010. Llavors, els joves que tenien antecedents en aquell moment, doncs, representen molta més reincidència, i molta més reincidència com més antecedents tenen. I també veiem que els delictes contra la propietat, o sigui, els joves que havien comès delictes contra la propietat, violents o no violents, són també més reincidents que altres, com també ja ho corroboren altres recerques. Pel que fa a l'índex de severitat, doncs veiem també que els joves que en l'any 2010 ja tenien antecedents tenen una reincidència més severa, i com més antecedents també més severitat. Aquí no ens apareixen els delictes contra la propietat més vinculats a la severitat, sinó que ens apareixen els delictes violents. És a dir, un jove que en l'any 2010, en la seva mesura o intervenció base, havia comès un delicte violent, té més risc de tenir una severitat més alta. I per acabar ja el que serien les dades relatives a la reincidència en general per tot el sistema, acaba descrivint una mica com serien les característiques més rellevants del jove que reincideix. Veieu que és noi en el percentatge que us apareix en pantalla. Hem destacat la nacionalitat estrangera no perquè sigui superior a la mitjana, o sigui al 50%, sinó perquè els joves estrangers estan molt sobrerepresentats entre els reincidents. Això també moltes vegades ho hem dit, que respon a que és una variable molt intervenguda per altres factors de caràcter social, no és per ser estranger, sinó és per les seves condicions. I bé, també els fets contra la propietat són els més habituals entre els reincidents, com hem dit, els fets amb violència i la tipificació dels fets que sigui de delicte. I ara us apareixen en pantalla unes fletxetes, si indiquen cap a baix, això és la comparació, diguem-ne, amb aquests percentatges en l'estudi de 2002, d'acord? Si la fletxa indica cap a baix és que, per exemple, el nombre de nois ha baixat en aquest estudi. Per tant, tenim en aquest estudi més noies reincidents de les que teníem a l'any 2002. Nacionalitat estrangera puja, i així doncs podeu anar veient doncs, els canvis en aquest perfil del reincident entre l'any 2002 i l'actual. Molt bé. Abans us hem comentat que s'havien produït molts canvis entre aquests dos, en l'interval d'aquests dos estudis dintre de la justícia juvenil. Aquests canvis, uns va ser incorporar el model RNR,
en risc necessitat responsabilitat. Es va incorporar el projecte de gestió del risc per a la presa de decisions en la manera d'intervenir amb els joves infractors. Es va introduir un nou aplicatiu informàtic i es va introduir i implementar l'instrument SABRI com una eina d'avaluació clínica estructurada pels professionals. Aquest és el primer cop que contrastem les valoracions que havien fet els professionals del SABRI amb la reincidència real observada per tot el conjunt de la població de la justícia juvenil. Una mica, el fòrum que sou aquí coneixeu molt bé el SABRI, però pel que no pugui ser, Marta us explica una mica les variables que conté i quines són les dades que ens han aportat el SABRI per tots. Com dèiem, el SABRI és l'instrument d'avaluació del risc que s'utilitza a Justícia Juvenil. Avalua 24 factors de risc i 6 factors de protecció de la reincidència. Tot i que l'objectiu sí que és donar el suport als professionals perquè puguin fer la detecció de necessitats a treballar. Els factors de risc s'avaluen amb 3 nivells, amb un nivell de risc baix, moderat o alt, i els factors de protecció s'avaluen en presència o absència d'aquest factor. El que sí que, com era el primer cop que teníem disponibles aquestes dades en els estudis i amb la literatura respecte al SABRI s'ha analitzat molt les seves propietats i les seves característiques mètriques, el que hem volgut saber és si les nostres dades s'adequen als resultats trobats per l'instrument. Sobretot el que nosaltres pensàvem és que, com veiem, hem agafat avaluacions de llibertat de joves de llibertat vigilada i internament, perquè majoritàriament és on s'aplica aquest instrument, i en total ens han quedat 855 joves que almenys tenien una d'aquestes avaluacions. Com que aquestes avaluacions les van dur a terme en un total de 179 professionals diferents, sí que creiem que les nostres dades podrien tenir una certa variància comparada amb altres estudis. Per tant, hem volgut avaluar les dades. En aquest sentit, pel que fa a l'anàlisi de fiabilitat i pel que estàvem comentant, l'hem analitzat amb el coeficient alfa de Cronbach. Si ens fixem només en el total del SABRI, sense entrar individualment en les dimensions, pel total dels 30 ítems, per tant, veiem en el conjunt de les dades un coeficient del 0,90 que està dins dels resultats trobats per la literatura. En el cas de les avaluacions fetes als joves de llibertat vigilada, el resultat també està dins dels paràmetres trobats. En el cas d'internament sí que trobem una fiabilitat més baixa de la que la literatura ha trobat per l'instrument. Malgrat que aquí puguin haver diversos motius pels quals estan influint, sí que creiem que no és oportú analitzar-los ara, sobretot tenint en compte que estem parlant de dades de 2010. Per tant, caldria actualitzar primer aquest anàlisi per poder treure conclusions. Una segona anàlisi que es fa molt és la capacitat predictiva. Aquí sí que volem marcar molt que la capacitat predictiva és una propietat o bé de l'instrument o bé de les dades. En cap cas aquest concepte es pot traslladar a la gestió de casos. I en aquest cas, majoritàriament, el que es fa és fer una anàlisi de la corba ROC, que tampoc no entrarem estadísticament en com es defineix. Sí que un altre cop, mirant el resum global de la valoració del SABRI, aquí sí que hem de recordar que el risc global no es valora d'una forma actuarial, és a dir, no hi ha una equació que sumi la puntuació de riscos i la creï, sinó que són els propis professionals que, després de tenir tots els coneixements i haver fet la valoració estructurada, valoren aquest risc global també amb un nivell baix, moderat o alt. En aquest cas veiem que els tres valors en conjunt o per separat les mesures donen una significància estadística, però sí que els valors no estan ajustats al mínim dels que s'han trobat en literatura. Malgrat això, sí que hem de destacar que quan el que s'ha valorat és aquest resum de risc de forma no estructurada, aquesta significança no apareix. Per tant, sí que veiem que aquestes dades ens estan donant millors resultats que si no utilitzéssim la valoració estructurada. En aquest cas, per tant, el nostre resum, i responent a la pregunta inicial de què ens estan aportant les dades del SABRI a la recerca, és si uns resultats fiables pel que fa a l'anàlisi dels factors de risc i també pel que fa a la seva relació amb la reincidència. Molt bé, i ara el que us voldríem explicar és la reincidència per programes, reincidència per tot el tipus d'intervencions que se n'han fet. Ja hem vist la que era la general,
Són iguals totes les taxes de les diferents programes o hi ha diferències? Marta i Berta ens ho expliquen. Doncs la pregunta és que sí. Aquí podem veure les diferents taxes de reincidència ordenades per l'actual recerca, per tant la de 2010, de diferència amb el primer estudi, que és 6,4 punts per sobre. Aquí el que ens trobem és que hi ha dues intervencions en què la reincidència dels joves veiem que ha augmentat. En aquest cas són els processos de mediació i l'assessorament tècnic, i pel contrari, el que són els joves amb mesures, després d'una mesura la reincidència ha baixat, i especialment cal destacar pel que fa al fet d'internament, malgrat sigui la taxa de reincidència més alta, també és la que ha disminuït més. Com que en cada programa els motius i el que ha pogut passar és diferent, sí que els anirem veient de forma individual. Pel que fa a la mediació i reparació, ens trobem amb una taxa de reincidència actualment del 27,5, és una taxa que és estadísticament inferior a la taxa general, però sí que el que veiem és que en els quatre estudis que tenim disponibles aquesta reincidència ha anat augmentant. Sí que cal destacar, en canvi, que quan un jove reincideix després d'una mediació ho fa amb una severitat baixa comparada amb la mitjana. Dins de les variables que hem estudiat, especialment pel que fa a les característiques dels joves, què és el que podria explicar que han anat augmentant la taxa? Una d'elles, i ja ho havíem anat veient en altres estudis, és l'augment dels joves estrangers, que per altra banda, com hem dit, també s'ha produït en la resta d'intervencions, però aquí destaca perquè els estrangers reincideixen en més proporció que els espanyols després d'haver passat per una mediació, però no hem vist que sigui així en el cas de les mesures. Per tant, sí que caldrà veure quines necessitats específiques aquests joves tenen en els processos restauratius. I una altra de les variables que ens podria explicar que la reincidència hagi augmentat és els joves amb antecedents, que també ha augmentat una mica la seva proporció. Malgrat a mediació no hi ha joves amb molts antecedents, majoritàriament només en tenen un o dos, sí que és una variable que estadísticament incrementa les probabilitats de reincidència. Pel que fa al conjunt d'assessorament tècnic, recordem que ens referim a quan ha sigut l'única intervenció de justícia juvenil. Trobem que hi ha, per tant, circumstàncies molt diferents amb joves amb característiques molt diferents. Si anem mirant, però en primer de tot tenim un grup en el qual se'ls ha explicat l'article 27.4 de la llei. Recordem aquest article, el que estableix és que a proposta de l'assessorament tècnic, Fiscalia pugui no continuar l'expedient amb interès del menor. Veiem que són joves, són de fet de tot el conjunt els que tenen una taxa de reincidència més baixa, i en el cas de reincidir ho fan també amb una severitat baixa. Per una altra banda, trobem els joves que després el jutge li han posat una amonestació, per tant també el propi jutge ha aplicat aquesta amonestació. També tenen una taxa de reincidència baixa dins del conjunt i en el cas de reincidir ho fan amb una severitat mitjana. Tenim casos que després ens han quedat aquí que no provenen d'una intervenció concreta, sinó que per qüestions processals han quedat en aquests grups. Tenim, per exemple, els joves en què els fets han prescrit, malgrat aquest grup hem vist que d'un estudi a l'altre ha disminuït. Tenim joves que han quedat absolts després del judici, casos que s'han quedat sobreseguts, i altres situacions processals que provenen de situacions en què hi ha hagut una imposició de mesura, però després aquesta mesura ha quedat o bé alçada anticipadament, anul·lada o amb altres situacions. Aquí veiem que sí que hi ha dos grups, recordem que no estan representant una intervenció concreta amb una taxa de reincidència o una severitat més alta estadísticament que la resta. Per tant, són aquests els que potser podrien estar explicant l'augment de reincidència a l'assessorament tècnic. Si entrem en les mesures, cal destacar que les prestacions en benefici de la comunitat tenen una taxa de reincidència i un índex de severitat més baixos de totes. Si us fixeu, des dels darrers estudis, la taxa de reincidència de les prestacions ha baixat fins a 10 punts. En les variables estudiades no podem extreure conclusions definitives, però ens plantegem algunes hipòtesis per intentar explicar aquesta davallada. D'una banda, les prestacions s'apliquen en més proporció per la comissió de delictes sense violència,
o menys greus. Però de l'altra, el que pensem que pot influir més, és que la reforma de la llei del 2006 va afegir la possibilitat d'imposar una llibertat vigilada o la realització d'unes tasques socioeducatives en els casos de faltes. I, per tant, es va reduir la imposició de les prestacions. Però, com diem, això només són hipòtesis. Anem ara a veure què ha passat amb la resta de mesures de medi obert. La taxa de reincidència global no ha canviat estadísticament si comparem l'estudi de 2002 amb el de 2010. A continuació, podeu veure tot el conjunt de mesures que hem agrupat sota el nom d'altres mesures. Si us fixeu, estan ordenades per ordre d'imposició. La que s'ha imposat més és la realització de tasques socioeducatives i, en segon lloc, la permanència de cap de setmana en domicili. La resta són casos més puntuals i s'apliquen molt poc. En la darrera columna veieu les taxes de reincidència de cada una d'aquestes mesures i, tot i les diferències que s'observen, el baix nombre de casos no ens permeten extreure conclusions a nivell estadístic. Pel que fa a la llibertat vigilada, el primer que destaca és que la taxa de reincidència és inferior a la general, que era de 30,8, com hem anat dient reiteradament. Si ens fixem en la sèrie d'estudis que hem fet al llarg d'aquests darrers anys, hi ha hagut oscil·lacions en la taxa, però aquesta última torna a ser de les més baixes, 10 punts inferior al primer estudi. La severitat de la reincidència és pràcticament igual a la mitjana, que era de 1,84. Els canvis en el perfil observats en llibertat vigilada no ens expliquen per si sols aquest descens de la reincidència. L'única diferència que hem trobat és el fet que hagi baixat la proporció de joves que tenien molts antecedents. Per tant, aquí està influint el tema dels antecedents, la intervenció que s'està fent per part dels professionals i altres factors externs que nosaltres en aquesta recerca no hem controlat. En aquesta diapositiva el que podeu veure són les taxes de reincidència al llarg d'aquests darrers anys agrupades segons territori. En l'actual estudi no hem vist que les diferències en la taxa de reincidència ni tampoc en l'índex de severitat siguin estadísticament significatives segons el territori. I a continuació hem comparat els reincidents amb els no reincidents i dels 30 factors que té el SABRI us mostrem només aquells amb diferències que són estadísticament significatives. Com ha explicat la Marta, els factors de risc que us mostrem són els puntuats com a alts o moderats. Veiem que hi ha més percentatge de joves reincidents valorats amb risc alt o moderat en dos factors socials i amb quatre factors individuals. En canvi, no hem trobat diferències pel que fa als factors de risc històrics. Respecte als sis factors de protecció que es valoren segons si estan presents o absents, podeu veure que n'hi ha cinc valorats amb menys presència respecte dels no reincidents. Pel que fa a la mesura d'internament, el més destacable és que l'actual és la taxa de reincidència més baixa de tota la sèrie d'estudis que hem fet al llarg d'aquests anys, amb una diferència de gairebé 18 punts respecte del primer. Sí que és una taxa superior a la general, que era de 30,8, i també l'índex de severitat és més alt, que era de 84 a la mitjana. Entre els canvis que s'han produït en el perfil dels joves d'internament, destaca un percentatge inferior de joves amb fets contra la propietat i que hi havia menys joves amb molts antecedents. Finalment, aquí el que podeu veure són les taxes de reincidència al llarg dels darrers anys agrupades per centres educatius, igual que hem vist abans en llibertat vigilada per territori. El que ens interessa destacar aquí novament és que en l'actual estudi no hi ha diferències significatives entre centres si mirem la taxa de reincidència ni tampoc si mirem l'índex de severitat. És a dir, que en l'estudi de 2010 no hi ha diferències entre els centres, tot i que les xifres siguin diferents. Pel que fa a la valoració dels factors de risc i de protecció en l'internament, hem destacat novament els valors que són estadísticament significatius entre reincidents i no reincidents. I trobem que s'han valorat amb risc moderat o alt un primer factor històric, dos factors de personalitat i un factor social o contextual. Així doncs, veiem que els joves que van reincidir després de finalitzar un internament
tenien més necessitats pel que fa als problemes amb el maneig de l'enuig i pel seu baix nivell d'empatia i remordiments. Però les diferències més grans les trobem amb l'entorn marginal i els intents d'autolesió o de suïcidi anteriors. Pel que fa als factors de protecció, tots els joves reincidents d'internament tenien menys presència de tots ells, però només el fet de tenir forts vincles amb almenys un adult prosocial és l'únic que ens donava una diferència significativa estadísticament. En resum, i per acabar aquest bloc, comentaus que les taxes de reincidència per mesures o intervencions, aquí les veieu agrupades per l'últim, que és l'índex de severitat, de menys a menys. En resum, el que podríem dir que les mesures que presenten un millor comportament són mediació i PVCs, en quant que són més baixes, llibertat vigilada està a la mitjana del que seria la mostra, i l'ATM, les mesures d'assessorament tècnic de menors, quan s'acaben com a única mesura, única intervenció, i l'internament serien els que presenten l'índex de severitat més alt i, per tant, els que tenen un component, un indicador de risc més elevat. Tot com podeu veure, té sus menys i sus menys, i hi ha d'haver explicacions que han d'anar més enllà d'aquestes dades quantitatives que us hem mostrat. Hem volgut fer, com us havíem dit al començament, un estudi específic de les noies. I ara us presentarem molt breument alguns dels resultats que trobareu amb l'estudi que us hem penjat. Quan fem la comparativa entre nois i noies, podem veure que hi ha més noies de les que els hi tocaria, que es fan autolesions, que tenen parelles dissocials, i veiem que són més violentes, però fan més faltes. El delicte, però, és diferent, perquè elles fan més delictes contra les persones i ells, com ja heu vist, fan contra la propietat. També veiem que hi ha més percentatge de nois que de noies del que els hi tocarien les variables història de delicte, comissió de delictes abans dels 14 i en realització actes de violents previs, però aquesta última, la de violència prèvia, volem matisar que la diferència significativa recau que els nois tenen més alts, que és 3 o més actes violents previs, i les noies tenen més moderat, que és 1 o 2 actes violents previs. Pel que fa a la comparació procedència, el 76,7% de les noies són espanyoles davant del 58,2% dels nois. L'àrea de procedència, com ja heu vist abans, nois i noies provenen de centre de Sud-amèrica, però cal diferenciar que és la segona àrea de procedència més important on trobem diferències. Els nois venen del Magrib i les noies de la Unió Europea. Quan diferenciem entre les dues mesures, llibertat vigilada i internament en centre, podem veure que les noies amb una mesura d'internament en centre evidentment tenen un perfil molt més dur, ja que presenten moltes més variables de risc. Pel que fa a les variables personals, observem que totes legitimen la delinqüència i presenten actituds negatives, i totes també presenten problemes importants de consum i substàncies, consum de tòxics i abús d'aquests. Pel que fa a les variables sociofamiliars, sí que observem que hi ha una proporció més gran que els hi tocaria a les noies d'internament en centre que provenen d'entorns marginals, on hi ha els nivells de violència, delinqüència i pobresa. I pel que fa a les variables penals, sí que observem que hi ha una proporció més gran de noies a mesura d'internament en centre que els hi tocarien, que realitzen actes violents i no violents, previs a la mesura, que han realitzat actes violents abans del 14, i inclús hem trobat que hi havia un 20% que ho feien abans dels 11. A partir de la triangulació de dades qualitatives i quantitatives, sí que hem pogut veure que hi ha un perfil en concret de la noia reincident. Totes les noies reincidents destaquen perquè tenen un consum de tòxics i una escalada molt ràpida i molt precoç, destaquen per un fracàs escolar i un rendiment o baix rendiment important, del delicte el cometen amb el grup d'iguals i no accedeixen a cap activitat estructurada. I a partir de les dades, doncs, hem pogut diferenciar 4 perfils de noia diferent. Les que han crescut sota la tutela d'administració, les que cometen un delicte de supervivència, les que tenen alguna mena de trastorn i les que cometen un delicte de violència filioparental. Pel que fa a les noies que han crescut sota la tutela de l'administració, destaquen perquè provenen d'un entorn marginal i amb àmbits familiars complexos, que han patit models d'aprenentatge negatius, solen tenir parelles
dissocial i grups d'iguals amb forts trets dissocials també assumeixen riscos diàriament i són impulsives i no accepten la intervenció educativa. Pel que fa a la noia que comet el delicte de supervivència, aquestes noies, la gran majoria prové de la Unió Europea, provenen de famílies i famílies polítiques amb trets culturals molt tradicionals, sol ser un tipus de delicte molt concret, solen fer molts furs, provenen d'un entorn marginal i destaquen per tenir poques perspectives de canvi. Pel que fa a les noies amb alguna mena de trastorn, necessiten tractament terapèutic. La violència és la manera de com afronten la resolució de conflictes en qualsevol àmbit. Duen a terme conductes autolítiques importants, assumeixen riscos a diari, són impulsives i també parella dissocial. I pel que fa al relacionat amb el perfil de la noia que comet el delicte filioparental, és un delicte que només es troba a l'entorn familiar, en una situació familiar determinada, i tenen una conducta normalitzada vers la resta d'adults. A més, se sol donar que no es coneixen actes violents per part d'aquestes noies abans dels 14 anys i rebutgen la mesura i la denúncia perquè no creuen que sigui just. A nivell qualitatiu, a partir de les valoracions aquestes que els professionals van afegir al SABRI sobre quines coses els preocupaven i quines coses consideraven que eren importants dins del projecte educatiu individual de cada noia, no són variables SABRI, són les aportacions que van fer els professionals. Les hem pogut dividir en dos grans grups, recursos personals i recolzament. Llavors, el primer gran grup, els recursos personals, podem observar que estan agrupats en expectatives de futur, que és a dir, que si les noies treballen o estudien, si es vinculen o no en activitats de lloure social o si són actives en la recerca d'un futur realista i un canvi de modus vivendi, veurem si augmenta o disminueix la reincidència. La segona agrupació, habilitat personal i el risc de consum de tòxics, aquí trobem que el fet de tenir un control respecte al consum de les addiccions, control sobre les activitats de risc i la capacitat de posar-se pautes o límits, també els pot fer prendre una actitud reflexiva i de responsabilització vers la vida. L'altra part, la de recolzament, trobem una part important de l'entorn i la de parella i família. Hem vist que l'entorn és una de les parts que més es preocupa als professionals, perquè són noies que no tenen referents positius amb els que ajuntar-se, ni adults ni d'iguals. I per altra banda, pel que fa a la família i la parella, és important que aquestes noies tinguin relacions sanes, gent que es preocupi per elles, i en el cas d'influent de famílies que n'hi ha amb influència negativa, la capacitat de la noia per poder-se'n desvincular. Molt bé, i ja per acabar en tot el tema de el que serien les resultats i les conclusions, comentau-vos el que ha passat amb el temps de seguiment. Si l'hem endarrerit tant ha estat justament perquè el seminari que es va fer el desembre de 2015 a Lisboa es va fomentar una discussió sobre aquest tema. Ara hi ha un debat internacional en quin és el temps necessari de seguiment. Els que érem, diguem, de països europeus coincidíem entre 3 i 5 anys. Aquest és el període que estàvem aplicant i que tots consideraven que era suficient. Però llavors hi havia altres realitats, com l'australiana, que comentàvem fins a 7 anys. Els americans eren ambivalents. Hi havia gent que deia que sí i hi havia gent que deia que molt més temps. Llavors hi havia uns experts, el David Farrington i el James Maguire, que ens van aconsellar que si miràvem de fer l'actualització incorporéssim mecanismes de contrastació d'aquestes dades als nostres propis estudis d'actualització, de manera que poguéssim contrastar això, ja que ho anàvem a fer, poguéssim contrastar. Era en el moment que, 2015, en el moment que ja estàvem acabant de fer-ho i ens va provocar la crisi de si feien cas o no feien cas, però ja que estàvem en un congrés internacional, doncs què més que una mica creure, no? I aquí va ser que vam enredarir la presentació i aquí estem, el 2017 encara, arrossegant aquesta història. Però sí que dels resultats han pogut concloure una sèrie de coses. La primera és que el 96% dels xavals ens ha reincidit als 4 anys, abans dels 4 anys. Per tant, 3-5 anys és el període correcte en el nostre entorn occidental per fer el seguiment d'aquests menors. La segona gran aportació que ens ha donat aquest període extra que hem ficat de continuïtat és que no ens han variat pràcticament cap les variables referides a les característiques o perfil dels reincidents. Per tant, fer més temps de seguiment no ens dibuixarà un perfil diferent i no ens dibuixarà les característiques diferents a les que els haurem d'atendre. Per tant, amb 3 anys i mig
ja és suficient, i això ens permet no presentar els resultats tan allunyats de la realitat actual, perquè aquest és el problema que té fer estudis de reincidència molt llargs, que els perfils, estem parlant de què és el que estàvem fent el 2010 que funcionava i que ha fet que baixés la taxa de reincidència amb mesures. Qui se'n recorda del 2010 el que estàvem fent amb llibertat vigilada, el que estàvem fent a internament? I ens, per tant, segurament d'aquí un any, un mig o dos, us tornarem a presentar els resultats actualitzats amb els nanos que hagin sortit del 2015 i hagin seguit fins al 2018. I, per tant, quan allí estem el 2019, us podem tornar a presentar aquests resultats perquè ja més o menys tenim clar que aquestes són una mica les condicions. I ja, sense més, passem a les propostes que fem a nivell de la recerca. Ja acabem. Doncs les primeres propostes fan referència al que seria la prevenció general de la reincidència i en aquest sentit para l'atenció en dos aspectes. D'una banda, aquell aspecte que us comentàvem al principi de que durant el primer any, un cop acaba la intervenció o la mesura, doncs és l'any que reincideixen més dels que ho acabaran, més proporció dels que ho acabaran fent. Per tant, es constitueix com un any molt crític. Òbviament, la justícia juvenil ja ha acabat la seva intervenció, però sí que hi ha una sèrie de recursos comunitaris que el treballa, ja sabem que ho esteu fent en aquest sentit, però segurament també s'ha de buscar més la implicació d'aquests recursos comunitaris per acompanyar processos de joves que tenen necessitats que van més enllà de la intervenció del sistema de justícia juvenil. I per altra banda, parar una altra cop l'atenció en el tema dels antecedents i aconsellar que quan es fa un assessorament tècnic es tingui molt present aquest factor perquè és que augmenta exponencialment el risc de reincidència. Pel que fa al programa de mediació i reparació de menors, reiterem les propostes realitzades en els nostres estudis anteriors. Sempre que sigui possible, hem d'intentar mantenir aquest programa pels joves sense antecedents. Ara bé, pels joves que tenen antecedents, i sempre pensant des d'una perspectiva restaurativa, el que hem d'intentar és planificar intervencions més intensives, àmplies i, com deia la Marta, amb una forta implicació comunitària. En el mateix sentit, proposem per a aquests casos l'elaboració d'un assessorament per tal que es puguin identificar les necessitats dels joves i serveixi de suport per la valoració de viabilitat de la mediació o no. Hem vist que els joves estrangers reincidien en més proporció que els espanyols després de realitzar una mediació, però no així en els casos de les mesures. Tot i això, volem reiterar el que diem sempre, que la nacionalitat no és un factor de risc per si sol, sinó que està intervingut per altres factors. Per aquest motiu, amb aquests joves, cal aplicar més atenció a les propostes que hem realitzat fins ara i garantir que s'aporten recursos per evitar problemes idiomàtics o conceptuals. Respecte a les mesures, tenint en compte els resultats en clau de reincidència, recomanem mantenir la intervenció individualitzada i ajustada al risc en les mesures de medi obert i internament. Pel que fa a les noies, les necessitats específiques de les noies moltes vegades queden invisibilitzades en els estudis, sobretot si només s'utilitza la metodologia quantitativa, perquè són molt poquetes, hi ha molt poc nombre de casos. Per tant, considerem que cal tenir present una perspectiva de gènere en la intervenció amb les noies. I finalment, les últimes propostes van dirigides ja cap a la recerca i en concretament als estudis de reincidència. En primer lloc, creiem que és necessari un estudi longitudinal, especialment també per veure aquests joves que acumulen una carrera delictiva, i que això ens permeti aquesta variable antecedents que hem estat parlant tant durant tota la presentació, però que a més és una variable històrica. Creiem que aquest tipus d'estudis ens podrien donar una mica una visió més dinàmica d'aquesta variable. També creiem, i relacionat amb aquest període posterior de quan s'acaba la mesura, aquest any que és clau per la prevenció de la reincidència, en aquest estudi no ho hem fet, creiem oportú que s'hauria d'analitzar l'impacte en els casos d'internament que posteriorment hi ha hagut un seguiment de llibertat vigilada que segurament està tenint un impacte en aquest sentit. I pel que fa a les dades del SABRI, el que us proposem és seguir-les utilitzant pels resultats que hem vist, especialment en unes futures recerques ja ens puc començar a donar elements comparatius més interessants, si cal abans actualitzar les anàlisis de fiabilitat d'aquestes dades.
Molt bé, moltes gràcies per la vostra atenció i estem a la vostra disposició per qualsevol pregunta que ens vulgueu fer. Gràcies.